En qüestió d'hores s'incrementa el nombre d'ucraïnesos que arriben a la nostra comunitat cercant tranquil·litat. El govern només pot confirmar el nombre de persones que atenen a les seves dependències, però no aquelles que arriben pel seu compte i s'instal·len amb amics o familiars. We hope that we can go back to Ukraine and continue working and living like everybody does. But in this time we can do that. Irina és una de les 210 persones arribades d'Ucraïna acollida temporalment a l'hotel Trip Bellevue. We didn't want to leave Ukraine because it's our country, so we really hoped that we could stay there, but then every day we had these noises, sirena and kids were not sleeping at night. El govern té a disposició dels refugiats l'hotel Covid del Passeig Marítim de Palma fins a final de mes. Aquestes persones sortiran i estaran acollides a espais dignes i ho farem entre totes les administracions de la comunitat autònoma. De moment, ja s'han trobat fins a 180 places per recol·locar totes aquestes persones, però encara es desconeix el nombre final que signarà el govern central. Ara estan cercant més places perquè quan s'obté el Covid s'hagi que buidar, aquestes persones tinguin un espai digne per poder fer aquest procés de 6 o 7 mesos com a refugiats a fase de temporal. I estem encara reunint-nos amb la Federació d'Hoteleria, estem reunint-nos també amb altres entitats que tenen espais grans per poder acollir aquesta gent. A l'hotel, aquells que hi arriben disposen de pensió completa i una sala de jocs infantils. Thank you very much and we hope that we can go back as soon as possible and the war will stop as soon as possible.